continuem aquí, ja pràcticament a la recta final de Donem la veu. I bé, avui ens havíem plantejat la possibilitat de poder fer una tertúlia dins de l'àmbit de les mascotes, dels gossos, dels gatets. Ens agrada fer-ho cada X temps. Ho vam fer abans de l'estiu, fa uns mesos, abans de marxar de vacances, i volíem fer ara, tornant de vacances, no? Que és una època de l'any que normalment la gent, bueno, que no és responsable, té la tendència a abandonar aquests amics, no? Que ells mai ho farien. Mira, això em dona col·lació a posar unes imatges que tinc preparades. Vinga, que és molt curtet, I a més als nens els agradarà molt. Doncs estàvem comentant, mentre veiem aquestes imatges, amb la Gemma Segura, que és la presidenta del ABDAP, que és l'Associació de Voluntaris en Defensa dels Animals de Barcelona. Gràcies, Gemma, que et veig emocionada, no? Sí, és que no he pogut ni acabar de veure. Això és la realitat, Sí. En molts casos. És una No llàstima. és la tendència habitual, però sí que n'hi ha molta gent que no és capaç de, si no vols la teva mascota o el teu gosset, no el llancis ni el deixis al carrer, no? Porta-ho a algun puesto i intenta d'alguna manera que aquest animal, que mai et deixaria tu de costat, el deixis tirat, no? Bueno, ara parlarem d'això també. I també tinc l'Ivan González, que és el vicepresident de l'Associació per la Protecció dels GPP, que els GPP són els gossos potencialment perillosos, no? Diguéssim, són aquestes races que d'alguna manera es consideren... físic, per les seves característiques, es consideren potencialment perillosos, que no perillosos, vull dir que tenen potencial, no necessàriament l'han de fer servir per fer mal. Tot dependrà de l'educació que hagi tingut l'animal. Perquè realment, Ivan, a col·lació del que estàs dient, normalment un gos pot ser perillós, depèn de l'educació que rebi a casa també, no? Completament. Entenc que depèn del que rebi a casa actuarà, no? El gos dependrà de l'educació, sobretot els primers mesos, com l'hagis educat, i en l'entorn que s'hagi criat. Això el marcarà pràcticament el 90% del seu comportament. Sí. Bé, tinc a la Gemma, tinc a l'Ivan, tinc a dir també que havien intentat per tots els mitjans tenir aquí algun representant de l'Ajuntament de Barcelona a través del centre d'acollida, lo que popularmente se conoce como la perrera de Barcelona, de tota la vida, que està aquí a la Rabassada. Vaig personalment intentar contactar amb ells. És absolutament quasi impossible fer-ho per telèfon, no es posa ningú, no donen cap explicació de res. No sé si tenen res d'amagar o no, ho desconec, però és molt raro que no siguin clars. Finalment vaig anar personalment allà a la Gossera. Vaig parlar finalment amb un senyor que es diu Joan Balbona, que em va atendre, i això ho dic jo perquè em ve de gust, amb molta xuleria, i amb unes ganes de que marxi d'allà, jo, impressionants, vull dir, em va deixar molt decebut. Si aquesta és la gent que gestiona aquest tipus de centres, puc entendre que funcionen com funcionen. No sé si funcionen bé o malament, però els comentaris que n'hi ha sobre aquests centres, no sé si ells seran capaços d'explicar-ho, tampoc es posarem al compromís, perquè per això no esteu aquí, per posar en compromís a ningú, però sí que puc dir que el que jo he viscut en primera persona des d'aquest senyor, que no sé qui és exactament, Joan Balbona, entenc que és el director de la Gossera, no sé si vosaltres me'l podeu... Sí, és el director. Doncs el director de la Gossera, que, el tarannà que té, ja us dic jo, que, deu ser un senyor que està allà cobrant bé els seus calés i allà en el seu despatx, no? I després des de comunicació, que van ser incapaços, Clara, aprofito per enviar-te una salutació, tu que em vas atendre des de comunicació, i sento molt que la teva tasca sigui la que estàs fent, perquè és absolutament paupèrrima i deplorable. Em vaig sentir, jo que soc col·lega teu, en comunicació també,
Entenc que potser estàs ocupant un puesto i tens marcades unes directrius, però, nena, Déu-n'hi-do les teves respostes i la forma en què, bueno... En fi, en definitiva, la gossera o el centre d'acollida de Barcelona no ha estat capaç, ni avui ni mai que els truquen, de venir aquí simplement a explicar. No és posar-los entre les parets i la paret, és explicar només què és el que fan i com ho fan. Vull dir, alguna tan fàcil d'explicar, de dir, doncs mira, Alfred, treballem així. Doncs no n'hi ha ningú que tingui els nassos de venir aquí, seure en aquesta taula, en una cadira d'aquesta taula, i poder explicar què es fa des d'aquí dins, que és molt fàcil agafar els gossos i repartir-los per la comunitat de Catalunya si no hi caben, no? O és molt fàcil, potser, bueno, jo no vull dir res més perquè després sempre em busco problemes i això ben segur que els tindré. Bueno, dit això, que han estat convidats i no han volgut venir per explicar com es treballa des d'un centre d'acollida, doncs, bueno, vaig canviar una mica el tema del debat, vaig cancel·lar també una noia veterinària que teníem per venir, la vaig dir que no vingués, i una altra associació privada que també volia venir, però ja vaig pensar, no val la pena perquè si no podem contrastar la privada amb la pública, tampoc és explicar res. Així que tinc l'Ivan, tinc la Gemma, que són voluntaris, de fet, sou voluntaris, no? Perquè per les associacions que teniu sou voluntaris. Vosaltres sí que estàveu citats per venir i he volgut continuar amb vosaltres, perquè no teniu culpa de res, no? Teniu dues associacions que treballeu força bé i que és important donar divulgació, no? Explica'm una mica, Gemma, en què consisteix exactament l'associació que tu presideixes, l'ABDAP, concretament. Bueno, intentem fer el millor possible, el que passa és que ens vam associar precisament per això, perquè nosaltres vam començar com a voluntaris, molts de nosaltres portem gairebé més de 10 anys allà com a voluntaris i te n'adones que per fer arribar a la gent o fer arribar als polítics que la situació de les gosseres, de les protectores en general, cada vegada estan sobresaturades i les condicions cada vegada més pèssimes, doncs una sola persona no pot anar. Llavors ens vam veure obligats una mica a associar-nos per poder donar veu a el que nosaltres estem vivint, a moltes protectores. Has dit una cosa molt important i a col·lació del que estàs dient. Dius que estan supersaturades. I quin és el motiu? Per què estan tan saturades aquests centres? Perquè no tindria raó de ser, potser, no? Bé, des del 2003, que és quan es va posar la llei que es prohibia el sacrifici, clar, fins llavors es sacrificaven per evitar la sobresaturació i l'abandonament. Però clar, no s'ha fet res, tampoc, cap mitjà ni per ser més estrictes amb seguir les lleis. I els abandonaments, potser fins i tot la gent s'ha vist com una mica més alleugerida de que si deixo o abandono el meu gos no el mataran, no? I potser això també ha fet, però són molts casos. Ivan, a col·lació del que diu una mica la Gemma també perquè puguis intervindre. Les protectores estan saturades, això ho tenim clar. Vull dir, la de Barcelona concretament, sabent que molts dels gossos i dels gats que tenen els van repartint per diferents altres protectores també, que potser són privades en aquest cas, les van repartint perquè ells no poden assumir-les. Qui seria el responsable de tot això? Perquè té que haver un responsable que no gestiona bé aquest centre, no? Home, el responsable en si és... El primer responsable seria el particular. El que passa és que després els mateixos dirigents de les protectores, en teoria, sobretot el que és públic, haurien de moure's una mica per intentar o evitar que hi hagi tots aquests abandonaments. No, però quan te dic el responsable, ja sabem que el particular que té la mascota és el que l'abandona. Però què seria el responsable de no donar sortida a aquesta saturació de gossos que tenim, potser en un centre que estan allà, que gràcies a gent com vosaltres encara surten d'allà i poden donar un passeig, fer un pipí, una caca i olorar al camp. Perquè n'hi ha molts que estan allà en una gàbia i no podran sortir, no? Clar, es fa molt de gestió. Té que haver un responsable que no sigui capaç de donar sortida a aquests animals. Nosaltres entenem que és molt difícil. Hi ha molts factors també que afecten a la saturació. No només és l'únic responsable del centre, no? Des que va entrar en vigor el sacrifici zero, és un motiu. L'abandonament, que desafortunadament continuem estant a la cua o al davant, segons com ho miris, dels abandonaments de mascotes a Europa. Llavors, i la voluntat política també. La voluntat política també no es persegueix... És que jo vinc per aquí, a veure, ja sabem que n'hi ha molt desalmat, vull dir, igual que n'hi ha assassins, n'hi ha bones persones, igual que hi ha gent que cuida els seus gossos, n'hi ha gent que els abandona. Però un centre d'acollida és un centre d'acollida, i està clar que poden rebre molts gossos, molts gats, molts el que tu vulguis. Però té que haver un responsable que ha de ser capaç, perquè si no és un incapaç i ja no tindria per què estar aquí, de donar sortida a aquests gossos. M'entens el que et vull dir? El problema és que s'està desbordant tot això.
És a dir, Això que si s'hauria de potser el tallar responsable d'arrel. és un polític, És que és així. o és el càrrec que assigna un polític, perquè clar, un polític no estarà allà a la Bussera, està clar. Segurament el senyor Balbona, que és el director d'aquí del centre aquest, no és el responsable, o sigui, no és polític, li han posat un polític, i ell és el responsable, millor, de no gestionar bé el seu centre. O potser des de més a dalt té que haver un responsable de poder donar més informació, més divulgació. Jo crec que és més des de dalt, sobretot que són els que han de posar els mitjans perquè aquests directors puguin gestionar-ho. Sempre hi haurà de tot, a tot arreu, que pots fer-ho millor o pitjor, però si els des de dalt, que són els del govern, no posen mitjans perquè això es porti a terme, és impossible i inviable. Hi ha algun mitjà que penseu que potser alguna cosa que es podria fer que no es fa actualment? Home, És que hi ha moltes i que més nosaltres donem. Perseguir sobretot les persones responsables dels abandonaments. En molts casos et trobes que, clar, com el gos no està xipat, no porta el xip, no es pot saber qui és la persona que ha abandonat aquest gos. Llavors s'haurien d'establir alguns tipus de mecanismes... És que tontos no són, no li posaran un xip per deixar-lo. Per identificar, perquè desafortunadament és molt fàcil, els surt molt barat abandonar un gos, perquè en molts pocs casos s'arriba a trobar el responsable de l'abandonament i a multar-lo. De fet, hi ha entitats o empreses que es dediquen a portar gossos a l'estranger, no? GPPs, concretament, no? Gossos potencialment perillosos, sense cap tipus de control, no? A part del mercadeo negro que hi ha entre la gent que junten gossos. Més aviat vaig per aquí, més aviat per això. La venda il·legal o els transports de gossos és més aviat això. La cria. La cria. Però això és molt difícil de controlar, no? Perquè, a veure, si per exemple jo tinc un gos i el junto amb l'amic que té un altre i surt una camada d'aquí, posar-los a la venda és relativament senzill. És molt fàcil. Avui en dia, inclús per WhatsApp ja s'estan oferint. A mi m'arriben oferint gossos per WhatsApp. Tinc un amic que té no sé què, si algú vol algú, que ho digui. I per 4 duros, Hi ha molts mecanismes, o sigui, moltes solucions, però que s'han de portar a terme. Nosaltres portem anys intentant donar solucions a això. I una de les primeres i bàsiques, almenys durant un temps de moratòria, seria l'esterilització obligatòria. L'única, de moment, i si no que s'emmirallin amb Holanda, per exemple, ho han aconseguit, no? Doncs, esterilització obligatòria. Totes aquestes persecucions que ens fa moltes vegades les campanyes de la Guàrdia Urbana, si vas amb el gos, que et miren si té xip, si està censat, una d'elles és si està esterilitzat. Sí, algun tipus de document, no? Això mateix. I, per exemple, fins i tot que posi la procedència d'aquest gos. Si aquest gos, per exemple, ve d'un criador homologat, cap problema. Si ve d'una gossera, cap problema. Però si no posa la procedència d'on ve, doncs aquí se li ha de caure el pèl. El problema és que tenim, estem deixant i fins i tot fem denúncies de gent que ha fet criar el seu gos i el primer que et diu la Guàrdia Urbana és que no té dret a tenir gos, a tenir cadells, no? Home, dret sí, però en un control. Clar, però és que el problema és aquest. Si no es controla és quan hi ha descontrol. És que si tots volguéssim que el nostre gos tingués cries, seria inviable. Sí, sí. O sigui, les protectores haurien de tenir potser tota una comunitat només per tancar tots els gossos que ningú pot tenir. La tendència natural d'un animal és criar, vull dir, reproduir-se, sí. I no fent cap mal, tampoc. N'hi ha moltes denúncies al respecte, però no es fa cas, no? No es fa cas, costa molt que et facin cas, perquè realment, si aquella persona no es lucra amb la cria de l'animal, o almenys no es demostra que s'està lucrant amb la venda d'aquells cadells, és molt difícil que sancioni i vagin darrere d'ells. Igual que els dels criadors, també il·legals, el que diem, homologats o no. Hi ha molts criadors. Per això. El nucli zoològic és molt fàcil d'aconseguir. Per tant, igual que les llicències de taxis tenen uns tants per municipi, doncs haurien de fer el mateix. Tantes llicències de criadors per municipi i només pots aconseguir un gos de raça, si és que en aquest cas vols un gos de raça, en un criador. Que vols un altre tipus de gos, tens milers de protectores on poder anar i aconseguir un gos. I si no ets criador, que hagis de tenir el teu animal esterilitzat. Això mateix. Jo desconec aquest punt, però no sé, és fàcil adoptar un gosset en un centre d'aquests d'acollida? Posen moltes pegues, és complicat, o com funciona realment? Depèn. Te donen el que els volen, pots escollir-ho tu, perquè clar, això com va realment? Normalment ets tu qui tria, no? Almenys jo a les protectores... La protectora, per dir alguna cosa, te diu, mira, tenim aquests 35 exemplars. Tu arribes allà... O com funciona això? Arribes allà, no?
passes per les gàbies, no? A veure quin gos t'agrada. Clar, normalment la gent que agafa, ai, mira que maco aquest, no? I potser aquell gos no és el més adient per ell, no? S'haurien de deixar assessorar, tot i que els voluntaris... Perquè aquí ja entrem en la disjuntiva de dir vull un que m'agradi. Sí, Ja no és adoptar per treure un problema de sobre, sinó vull un que m'agradi, no? Clar. Clar, i el sobre el vull gratis, no? Perquè clar, els gossos volen uns calés quan els vas a comprar si són les botigues que venguin. Sí, aquesta també és la imatge que tenen, no? A les gosseres, bueno, jo vull un gos i que em surti el més econòmic possible, que estigui xipat, vacunat... Te'ls donen gratuïtament o...? No, ens costa 30... Uns 32 euros, però bueno... La municipal, depèn de les privades, és més... Però da igual sigui el gos que sigui de raça, no sigui de raça, Sí. sigui gran, petit, un calés... Després, als GPPs has de fer un tràmit Clar, això també. amb l'Ajuntament del teu municipi, però bueno, això és una despesa a part. Però per què no s'adopten més gossos? Quin és el problema de per què no se puguin adoptar més gossos? Hi ha molts motius. Un d'ells és perquè, primer, que hi ha molta gent que ja el fet de el tenir el gos pot suposar un problema a la ciutat, que va i posen més pegues a una ciutat. És el que comentàvem l'altre dia, que ara ens posaran una nova normativa que els gossos no poden anar als parcs, no ens posen horaris, i han d'estar tots els pipicans. Una cosa que he sentit, abans que se m'oblidi, perdona que talli, algú m'ha comentat, preparant això, de que inclús ara a Barcelona, si el gos fa pipí, tens que anar amb una ampolleta d'aigua. Això és cert? Vull dir... És cert. Jo, de fet... A mi lo de la bossa per agafar la cacota, a veure, això és normal. És de sentit és una comú. qüestió de sentit comú i d'educació. Home, lo del pipí encara no estem gaire acostumats, però és veritat que n'hi ha moltes cantonades de carrer, portes de botigues, de portals de vivendes, que realment això de vegades no es neteja ningú, perquè potser ja no està el porter que hi havia abans, no el netegen, i realment està brut. Però clar, si ja t'obliguen a anar també en l'ampolla d'aigua cada vegada que el gos fa pis per... No, però... Això no ho sabia si era cert o no, això és una normativa nova i és cert. S'està començant a informar als veïns i a les zones de Barcelona que es posarà en pràctica i es sancionarà les persones que no ho netegin. Jo no ho trobo malament, perquè realment en zones on hi ha molts gossos, pixa un gos primer, després va l'altre, llavors es fa allà una olor, sobretot quan fa calor. Que a vegades aquestes cantonades que fan els portals de vivendes, de botigues, de carrers, realment fa olor perquè ningú les neteja. I marca un gos i després va l'altre. Llavors no costa res anar amb una ampolla d'aigua i ho rebaixes una miqueta i ja està. Però és que si tu ja tens problemes per fer això, llavors no agafis cap gos. Clar. Clar, o sigui, és que ja t'ho planteges. Em fa fàstic recollir els excrements, em fa mandra agafar una ampolla. Tens molta, o sigui, és una responsabilitat tenir un gos. Tens moltes obligacions, per tant, però és que és el mateix que si tu vas al carrer, tu no escopiràs, encara que es faci. Tu saps perfectament que no ho pots fer, o tirar un paper, o tot això, clar. Doncs passa el mateix amb els gossos. És una qüestió de civisme i educació, de convivència i punt i pilota, no n'hi ha més, no? Però clar, que tingui que sortir una normativa obligant això és una mica dur. Això és que no som capaços nosaltres mateixos, perquè segur que a casa teva, si el gos fa pipí, no el deixes allà. Vas de seguida a netejar aquesta zona, no? És bàsic. Què t'anava a dir? Quines mesures es podrien prendre per evitar l'accés de gossos o inclús descongestionar aquestes gosseres? Què penseu vosaltres, que potser... Sí, i que també hem aportat també a les reunions que hem tingut i tot, i que sempre estan valorant. El que passa és que el problema és, suposo que hi ha moltes coses darrere, com botigues o criadors, que són els que fan que s'ho pensin més perquè pensen que potser surten perjudicats. Però és que hem de mirar que són éssers vius, que els estem tancant tota la seva vida en una gossera. Per tant, a part de l'esterilització obligatòria, hauria de ser de les llicències que dèiem dels criadors, també, educar els nens, o sigui, a les escoles, igual que es fa dels programes de la Guàrdia Urbana, que venen la Guàrdia Urbana expressament a les escoles per ensenyar. I antigament, jo recordo de petit, haver anat a algun circuit allà a Montjuïc amb una bicicleta, a prendre senyals, això ho feien, jo no sé si ara el fan, continua fent. Però nosaltres ho fèiem, Doncs això es podria fer també amb tinença de responsable, els nens que sàpiguen el que és, i fins i tot, clar, la nostra gossera de moment no és inviable, perquè les instal·lacions... La vostra gossera quina és? La de Barcelona, el CAC. La municipal. La municipal. Bueno, diem la nostra perquè és amb la que col·laborem més. És la de la ciutat, també, no? Sí, jo podia dir la meva també perquè és la que tenim aquí. Clar, bueno, la del Joan Vallbona, clar. Vale, doncs no ho sabia, Bueno, doncs em sembla que poder dilluns o el dia que sigui us diran alguna cosa, Però bueno, que quedi clar que ho dic jo, assumeixo la responsabilitat, són paraules meves, no hem parlat nosaltres aquí fora tampoc de res d'això,
I jo el que estic és empipat perquè aquesta gent són incapaços de donar resposta. Així de simple, vull dir. Jo ho dic perquè sóc una persona lliure i perquè em ve de gust dir-ho. Perquè si jo considero que són uns maleducats, són uns maleducats. Si no són capaços de donar explicacions del que fan a la gossera, no són capaços. I tindran de buscar persones que siguin capaços, no? Ja està, així és de fàcil. I no perdrem els temps parlant d'aquesta, entre cometes, gentuza. Bueno, parlant dels GPP, que són gossos potencialment perillosos, que n'hi ha molta... no sé, molta mala maró en general. Jo, de fet, l'altre dia parlava amb un amic, i deia que jo al carrer, últimament, no veig els Doberman, per exemple. Fa molt de temps que no veig un Doberman al carrer, que era un gos supermaco, superbonic, superelegant, i no es veuen. A modes. Costa de veure, ara potser es veuen Hòstia, però més és que abans es veien molt. On estan? Aquests gossos encara són vius, on estan? Sí. Perquè la gent tindrà que treure'ls, no? Doncs mira, si algú vol adoptar algun, nosaltres coneixem de refugis on n'hi ha, o sigui que es posin en contacte amb nosaltres. També és veritat. Anem a explicar una mica aquests gossos perquè estan realment catalogats o classificats com a potencialment perillosos, no? Sí, bueno, realment hi ha una llei estatal que marca que certes races de gos, només per aquest individu per néixer d'aquesta raça, es considera potencialment perillós. Això què implica? Que per tenir un gos d'aquestes característiques has de tenir una llicència, una assegurança, has de portar sempre a la via pública el gos amb morrió i mai el pots deixar anar. Clar, són coses que dificulten molt la seva adopció. Però és que una cosa, el morrió és una cosa tan normal, vull dir, a veure, que el gos no pateix per portar això. O sigui, o pateix. Jo personalment estic en contra. Totalment. Jo, dels 3 gossos que tinc, 2 són GPPs. Clar, suposo que teniu gossos, no? Sí. Tots dos són d'aquesta... Tots dos. Catalogats com a GPP. Quin gos tens? Un American Stanford. És aquest Però també adoptat. aquest gran, Sí. que és molt xulo, és molt maco aquest gos. I tu què tens? Jo tinc, bueno, és un mastís de Beagle i 2 pitbulls. Carai, tens 3. 3 i un gat. Està ben sentit. I el gat què diu? El gat és el que mana a casa, sí, completament. I què t'anava a dir? Amb aquest tipus de gossos, bueno, clar, vosaltres no heu tingut mai cap problema, m'imagino. No sé, sí que hem tingut Has problemes. tingut problemes. Clar, ens sentim perseguits. Bueno, vull dir problemes... Problema com a Clar, conducta que del tu gos, no. com a cap conducta del gos. I això que han sigut adoptats. Sí. Tots. De fet, els meus han estat atacats i no han fet res. Quan parleu d'adoptats, què vol dir? Que els teniu que tornar en un temps? No. O què vol dir adoptat en comptes de dir és meu? Adopció és que tu assumeixes... Ja esteu. Sí. No te'l pot treure ja són ningú. No és una acollida. Una acollida sí que podria ser temporal, una adopció és definitiva i aquell gos passa a ser teu. Aleshores, bueno, tu tens l'amica Stanford i per què dius que te sents perseguida? Pels veïns? Pels altres gossos del carrer que podeu trobar? Tu quan vas amb una raça Perquè d'aquest entenc que tipus sí ja que li està. poses al morrió, tu, no? Per llei o no li poses? No us pregunto, Jo sí puc ho evito. Sí puc ho evito. Em sap greu dir-ho, però sí puc ho evito. Però més que res per això, per el que dèiem que és totalment antinatural. Si el meu gos el portés, com hem dit, és adoptat, el vaig agafar amb 2 anys i venia amb molts problemes darrere per la situació en la que estava. Era un gos molt nerviós i, clar, el morrió també li impedia doncs, poder-se relacionar amb els altres gossos i amb la gent. Llavors, clar, perquè pogués ser més sociable, necessitava treure-li el morrió. Clar que hi ha moments que, per exemple, si hi ha molta gent o així, en seguida li poso, però per evitar. El problema del fet de posar morrió o no hauria de ser, com amb tot, simplement ser conscient del gos que tens. Clar. Si el teu gos és bo, ha passat una sèrie de... Bueno, nosaltres el vam ensinistrar, doncs si ha passat tot això, ets conscient que el teu gos és bo i no té per què fer mal a ningú. Escolta, m'estic quedant sense temps, em dona molta ràbia perquè hi ha moltes coses de dir, explicar i es quedarà molt en el tinter i m'empipa, però portem 20 i pico de minuts i sembla que han passat només 3, no? Sí. Aleshores, jo m'agradaria no fer més preguntes, m'agradaria que vosaltres, si teniu alguna cosa important a dir que jo no sàpigui preguntar, que no se m'hi ocorre, però que sigui important de dir, abans de fer una pregunta que potser no va en joc, m'estimo més que si teniu algun missatge que transmetre, que sisplau ho feu. No teniu gaire temps, però crec que és important que ja que esteu aquí i esteu patint aquesta problemàtica, ho pugueu fer. Jo volia sobretot acabar amb el mite que els gossos que estan a la gossera tots tenen problemes, són gossos que no vol ningú. No, realment a la gossera hi ha gossos de tot tipus, de totes les mides, de totes les races, i llavors que si la gent realment vol tenir un gos es plantegi sempre abans de comprar, adoptar. Això tindria que ser obligatori, de fet. Sempre. Això, clar, tots els que tinguin botigues de gossos estaran dient calla l'Alfred. Per sort que com n'hi ha és de calaix, també, perquè t'estalviaràs uns salers i perquè són uns animals que necessiten d'algú que els atengui, no? Sí.
Gemma, sobretot, algo i important que potser tenim que No, transmetre. sobretot que siguem conscients del que tenim un animal i que sobretot que té unes necessitats i que a les protectores, a les gosseres, ens donen tot un test de tot el que necessiten, que siguem conscients de que si hi ha alguna cosa que no podem atendre, doncs que ho valorem, perquè després és el que passa, i el de criar també, sobretot. Sobretot. I no els abandoneu. Ara arribaran els Nadals i sempre ja sabem la il·lusió. Mama, vull un gosset, mama, quiero un perrito, mama... Siguem conscients que no són ninos ni són joguines. Són éssers vius y sienten y padecen como nosotros, ¿vale? Y una cosa es cuando son chiquitines, que hacen mucha gracia, pero estos animales se hacen grandes, en algunos casos muy grandes. I tenim que saber també de quin espai disposem per tenir segons quin tipus de gossos. Perquè jo tinc un veí de l'edifici del costat que té un Sant Bernardo i viu en 60 metres quadrats. Té un Sant Bernardo i dos més petits. I no sé com s'ho faran. Bueno, escolta'm, no tinc temps per més, tinc de tancar. Em sap molt de greu no poder estar més estona en aquest tema, que crec que és interessant i que val la pena. A veure si abans dels Nadals podem reunir-nos un altre cop aquí en aquest plató per conscienciar la gent de que un regal d'un gos no és una joguina. Doncs fins aquí per avui hem arribat. Així que us emplaço la setmana que ve, que tindrem més coses i us veiem com sempre. Vagi bé.